diumenge per aquí poden passar més de 1.000 persones a Jalà, ja em direu si es diu ràpid això. Anem a catar la fideuà, que em fa gràcia perquè, clar, és fideuà amb melós, i llavors en lloc de sèpia hi posen cansalada, que tindrà una mica aquesta textura també com de crunchy, no de crunchy, sinó que té aquesta mossegada. És bona, és molt bona, que al final ja agafem arrossos de muntanya, perquè no també fer fideus. Ja heu vist que ens l'han emplatat aquí davant, els fideus cap amunt. Això ho fan, deixant-los reposar i acabant al forn perquè trempin. I el melós, el que també fan és, amb la salsa de guisar el melós, acaben la fideuà per sobre per donar-li un extra de sabor. El melós, com el seu nom indica, doncs ja es veu, és melós. Molt bo. I ara ens porten l'allioli, ja que és fideuà, sí que he volgut demanar que hi hagi una mica d'allioli. Moltes gràcies. Així que ho barrejarem tot i a l'ataqui. També penso que és una fideuà xula, tipus mar i muntanya, amb el melós, però guisada també amb sèpia. I aquí el que sí que ens han dit és que cada setmana ho van canviant. El xef que tenen fa propostes d'arrossos i fideus, així cada setmana doncs roten i no t'avorreixes. I pots anar venint cada diumenge, pot ser una d'aquestes més de 1.000 persones, a catar això. És bona, és original, està molt ben feta.